Hola, en aquest videotutorial aprendrem a utilitzar un dels recursos més potents que incorporen les darreres versions del Moodle, les bases de dades. A partir de la proposta col·laborativa que m'expliques, aprendrem a afegir registres en aquesta base de dades i veure de quina manera col·laborativament podem anar generant continguts seguint uns patrons. Com podeu veure, la base de dades que tenim aquí en pantalla consisteix bàsicament en una capçalera superior en la qual s'explica la proposta o la descripció d'aquesta base de dades i què hi podeu trobar en ella. Aleshores, dins de la base de dades trobem bàsicament 4 operacions a nivell d'usuari. Són les de visualitzar aquesta informació des de diferents perspectives, fer-ne cerques i afegir nous registres. La part que ens interessa en aquest cas és primer aprendre a afegir els nostres propis registres. Cliquem a afegir una entrada. Un cop sense carregar la pàgina, observeu que el que hem obtingut és bàsicament una fitxa estructurada, una sèrie de camps que cal omplir per afegir-los a aquesta base de dades. En aquest cas, el que s'espera que introduïm és un compte, un compte dins de l'activitat que m'expliques. Per exemple, anem a introduir un compte que anomenarem Què és Catalunya. La sinopsis és el discurs de Pau Casals a les Nacions Unides el 1971. Els autors seran el nostre amic Llampec i la nostra amiga Pedraforca. En quant a captura, hem preparat aquí ja una imatge d'aquesta intervenció de Pau Casals, que era discurs. El tipus de recurs que anem a introduir és òbviament un vídeo, i aquí el que anem a fer és introduir el codi embed d'aquest discurs. Anem a segon a YouTube, com podeu veure, aquí tenim una fracció d'aquest discurs. Anem a copiar aquí el codi embed, tornem al recurs. Sobretot cal tenir en compte que per pegar codi HTML, que el codi embed és codi HTML, cal commutar a mode HTML, clicant la icona, que és aquestes dues fletxetes invertides. I aquí faig botó dret i em pego aquest codi embed. Podeu tornar, encara que no veig res, realment aquí s'ha introduït, veieu, el codi HTML. Aquí el que he de fer és empegar al segon camp directament el codi embed per el següent motiu. El que volem és que la gent pugui copiar-lo a les seves pàgines web. Com a tal, els deixem aquí preparadet perquè el puguin copiar. El centre, que seria Espurna, i es troba ubicat a Callús. El professor responsable, com no, ha de ser la nostra superamiga Espurna, i el correu, com tots sabeu, és espurna.cat. Pel que fa al nivell educatiu, aquí cadascú escolli el seu, però en el nostre cas som alumnes de secundari de segon cicle i la nostra aula és l'aula d'acollida. Molt bé, com tenim, desem i visualitzarem què ens ha quedat. Molt bé, ja està gravat. Bàsicament ens ha introduït la nostra sinopsis, el nostre títol, els autors, el vídeo, aquí amb el codi embed i el vídeo que podem visualitzar. Bàsicament és un tret d'un programa que vam fer TV3 i tot el centre i tot, no? I ara si volem veure, pugem a dalt, podem consultar, veieu que estem veient una entrada única. Si anem a visualització en llista, tenim aquí la nostra entrada. El que és Catalunya, fet per l'Iris Espurna, els alumnes Llampec i Pedrafoguera, el discurs de Pau Casals a les Nacions Unides el 1971, i el codi embed, que si la gent li agrada el podrà sindicar al seu espai. Per acabar, comentar que aquesta base de dades és molt potent per la senzilla raó que, si us fixeu, ens permet fer cerques pels diferents camps que conformen aquesta base de dades, descendent o ascendentment. Podem accedir a filtratges específics per població, centres a la població del centre, el nivell educatiu, la temàtica, el nom dels autors,
i que si volem veure especifiquem alguna de les activitats proposades, només cal clicar a la icona de la lupa i podem visualitzar perfectament aquesta entrada. Observeu que mentre que aquest recurs d'aquí només el puc veure, aquest recurs el puc veure i el puc editar. Per què? Perquè òbviament és un recurs que he afegit jo i com a tal tinc els permisos per modificar-lo, inclús per borrar-lo. També comentar que no sempre una entrada que acabem d'afegir té que sortir directament en aquesta llista principal. En l'activitat que us proposem, en el que m'expliques, abans de sortir a portada serà revisat per garantitzar que estigui tot correcte i que no se produeixi cap tipus d'incidència, no? I com a acomiadament, us recomano que si teniu algun Moodle a la vostra aula experimenteu amb aquest nou recurs bases de dades perquè està resultant molt potent i ens permet treballar, com heu vist, d'una manera molt ordenada i molt estructurada, amb la qual aconseguim uns recursos de molta qualitat. Gràcies per la vostra atenció.